Ahir a les 7 de la vesprada a la Casa de Cultura del Cira tingué lloc la inauguració de l'exposició 40 anys fent poble, fent país amb motiu dels 40 anys de compromís al Cira, eh? ja ha plogut ja ha plogut anys, eh? tenim així un convidat que ara parlara parlarà d'això i precisament en l'exposició que al mateix temps serà una commemoració evidentment de parlar sobretot d'aquelles persones que representen i han representat ha compromís en les 11 legislatures en les que han participat. Tenim així, precisament, tant de l'exposició de 40 anys fent fent país, Alfred Aranda, què tal? Benvingut. Molt bé, moltíssimes gràcies per donar visibilitat a aquesta activitat. Un plaer, eh, bueno, a més a més, eh, d'organitzador d'aquest esdeveniment tan especial, també ha sigut regidor de cultura eh, en l'anterior legislatura de l'Ajuntament del Sira. Efectivament, he, estat, he tingut la sort de compartir amb Diego Gómez i amb els companys la legislatura anterior, y bueno eh, es un terreno que me, me resulta cómodo y ilusionante Ah, quan fas una mirada enrere, Alfred, i dius, "Uau, 40 anys, no?" Ahí Sí, no? la veritat és que per a mi és molt bonic perquè jo sóc dels culpables. que gustarès ahí, que estàdres ahí a 40 sí. anys. Sí, la veritat és que és, és curiós perquè per a la gent que coneix una mica el Sidra o la comarca que fa 40 anys, imagineus que estavem en l'època de els primers anys de la democràcia i va ser un, un col·lectiu de, de, de del Sidra que érem gent molt jove, gairebé molt jove, que veníem molt del, del Club Amunt uh -huh. i que muntàrem una entitat que s'anomenava la Asociació Cultural del Sida. El seu president era Joan Blasco i este també tenia molta relació amb gent d'esquerres, amb gent d'esquerres, amb gent dels sindicats i veiem que ens feia falta una opció política nacionalista. Nosaltres volíem eh, defensar el valencià eh, per damunt de tot. Veiem uh -huh. que, que hi havia un buit, i que el PSOE i, Esquerra, i el PC en aquella època estaven ja creixent molt bé, però que faltava un poc l'aire del valencianisme i aleshores pues, crearem, bueno, no, ens no, afegirem a lo que en aquell moment s'anomenava Unitat del Poble Valencià, sí. que és el nostre nom originari. Uh -huh. I, clar, els, els primers anys, pues, bueno, no, res, no, no tocaven vola. <laughs> jo jo, jo, jo no recordo que les primeres legislatures, per exemple, a Sueca, a Unitat del Poble Valencià va treure un regidor, sí, sí. No? no sé si al SIDA també va passar sí, sí. això, un regidor... Sí, sí, nosaltres eh. el, el, el primer any la candidatura estava presidida per Paco Lluch, que però eh, este company per qüestions personals i laborals als quatre mesos se va haver de deixar uh -huh. i eh, va accedir eh, a, a Toni Murillo que Toni Murillo eh, és el, un poc un referent així, per, sobretot uh -huh. per a nosaltres perquè és un home que encara que fa 40 anys continua sent autèntic i se manté lúcid i se manté constant, encara està i ha uh -huh. estat pendent i assessorant de totes les legislatures i ha sigut un motiu pel qual el, el col·lectiu del Síria quan hem, vam, decidir, que va ser idea d'ell, eh? també és de veres que en una assemblea l'any passat va dir, eh, yeah, segur que ja complim 40 anys, i ja estan, que estan fent tot altres ciutats. Realment l'aniversari dels 40 anys serà el 83. Uh -huh. I va ser Toni Murillo quan va dir, eh, yeah, tal, i va dir, va, vale, va, pues, anem a fer i tal. I ja, va, i va, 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 època postelectoral, els meus companys que estaven preparant el nou ajuntament i tal. I va ser el que va animar a fer aquesta activitat. I, bueno, eh, ho comentava perquè fa anys, una sèrie de raons que no venen al compte, eh, així s'autorgaven uns guardons, que eren els guardons comarcals uh -huh. de, del col·lectiu, i després hi havia uns guardons, que era el guardó Murta, que feien la gent de Talsira, perquè la Murta ja que és el nom típic de la ciutat, però ja feia una sèrie d'anys que, no, que no, no, no i aleshores va ser quan vam decidir, anem a recuperar el guardó i anem a donar-lo a Toni Murillo per ser eh, diguem, un referent en la ciutat. Però Toni va dir, jo sí, jo accepte el referent però no per a mi, sinó per a tots, per a tota la gent, que és un acte molt noble, molt bonic, perquè és un reconeixement als regidors, als regidores, als alcaldes i també als assessors, perquè, uh -huh. perquè és una cosa que va ser l'iniciativa de, de, de la UPB i del bloc sobretot de que hi ha ja grups polítics que tinguin un assessor, són els companys que estan eh, portant la banda administrativa de, de l'Ajuntament. Uh -huh. Per tant, eh, és un reconeixement a la trajectòria de, del de moviment nacionalista que, com te comentava, abans, primer era l'UPB, posteriorment fórem el bloc i ja portem ja, crec que són 11 anys, amb, compromís. I, bueno, eh, vaig tindre l'encàrrec per part de l'executiva del partit doncs pel meu caràcter, per la meva sensibilitat, o pel meu treball, també com jo en l'àrea de cultura m'he rotat còmode, em van dir, Alfred, tu t'encarregaries i tal. I bueno, la veritat és que muntarem una comissió de treball i estiguem doncs, des del mes d'octubre fins a fa pràcticament 20 dies que, que ja ho tancarem tot i bueno, ha estat una feina molt, molt laboriosa de portar materials per a, per a preparar els dos actes. Per una banda, l'acte de celebració i, per altra banda, jo crec que és aquesta magnífica exposició de la qual tu has comentat, que està a la Casa de la Cultura. Com ha sigut aquest viatge, i aquesta retrospectiva, no? des del punt de vista personal? Clar, tu te submergixes en el passat, sí. no, 40 anys, eh van estar allí gravant, de fet, algunes imatges, sí. podíem veure fotografies, es planells, no? que, que estaven molt, molt treballats, mm -hmm. però al mateix temps, clar, submergir-te en una sèrie de, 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 de visions clar. de com era en aquella època no? Home, eh, el és, partit. imagine que home. haurà sigut molt potent. No? És, molt potent, és molt potent i és molt bonic, perquè jo també eh, ho he comentat sempre que, primera cosa, jo eh, estic en compromís, o, o me, me, eh, professor i tal, i fi, tinc una, una, una vida, jo, jo, estic molt content de la meva trajectòria, però eh, m'ha permès viure en moments molt bonics, molt, molt, molt alguns molt durs des del punt de vista polític, però bé, bueno, aquest canvi tan important de que començar amb, amb un regidor, en, en Toni Murillo, que recordeu que era la mosca cojonera, que era com el senyor Paco Blasco li anomenava, perquè clar, tot li, tot li ficava pegues, tot tenen problemes, i clar, i no, no, allò no quadrava de, de cap de les maneres. I en fi, vaig estar present en la seva investidura quan li tiraven els, els ous a, a, Pedro Grande. És un testimoni de molts canvis en la ciutat i, i, bueno, i, i m'ha permès conèixer a molta gent. Jo en els 40 anys sempre he estat en el grup nacionalista, a major o a menor dedicació, va haver un temps que a l'entrar el meu germà com a regidor, pues, jo també tenia un unes obligacions familiars i laborals i estava en segona fila, però bueno, després ja m'he reincorporat i és molt bonic perquè he, -he conegut a gent molt interessant i que aquestes persones, eh, alguns, malauradament, pues, han faltat i ja no estan, pero que también ha servido, ha servido para juntarnos, recordar, comentar, anécdotas, ¿sí? recordar cuánta agua en el polete y no va a pasar no sé qué, recordar con la policía no sé cuánto, recordar con el movimiento no sé qué, recordar ahora el que imiti no sé cuántos, y cuando no tenían dinero, bueno, la verdad es que, que es muy bonito porque no ha tan fácil, ¿eh? la verdad es que sin de ser del de, de movimiento nacionalista del país Valencia ha sido difícil, ha sido muy difícil. i continua sento, i continua sento. I la veritat, jo pensé que l'època que més va va afavorir, un poc va ser la feina que feren durant l'època de, del bloc, en la qual estava el meu germà, i després va incorporar ja de l'Aida i Diego, i jo pense que, el compromís al Sira, considero que a Diego Gómez eh, li deve moltíssim, perquè Diego ha marcat una baixa després de compromís, pel seu caràcter, per la seva capacitat de treball, per la seva forma tan bonica de tenir la política i d'una forma molt, molt agradable i molt bonica doncs passarem de 3 a tindre 8 regidors sí, sí, sí. i actualment en són 6 i això, realment el Cire és l'única ciutat de, del País Valencià que té un, un ajuntament, una ciutat tan gran, de 45.000 habitants, amb un, amb un alcalde de, de, de compromís per, per la nostra categoria. I jo pense que, que era motiu de molta alegria veure com una, de una, de una llavor ha crescut este, este, este projecte tan bonic que en la qual pues, ja portem dos, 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 legislatures com a alcalde i actualment està Fort Domínguez i, bueno, i són sis regidors i ahir estan treballant. També és de veres que eh Compromís o el bloc ha, sempre no ha estat a soles, eh, sempre hem hagut de, de fer coalicions uh -huh. amb altres partits. Evidentment, eh, 40 anys. Des del teu punt de vista, quines són les grans aportacions que ha creat, que ha suposat que estiga al Consistori Compromís des de fa 40 anys? Jo crec que... Jo diria la senzillesa, te dic la veritat. Jo crec que Compromís és gent normal, és gent amable, crec que és gent de trellat i gent molt pròxima. Jo crec que aquestes són les característiques. Pensa que la gent que es coneix sap que en tots aquests anys no hem tingut cap escandal, Jo sempre dic amb les mans netes i el cap en alt. Per mi això és fonamental. Per mi la, la política des de l'honradesa i sobretot la tolerància, molta, molta paciència, molta paciència i molt bona gestió. I llavors doncs, jo crec que, que Compromís també, a vegades, no és que Compromís, això és per la cultureta i per la tenim un perfil que hem demostrat que, que tant així com quan l'època del Botànic igual poden gestionar el pressupost, de fet, eh, una de les coses que jo distingueria tres coses. Primera, el sanejament de l'economia, l'Ajuntament del CIRA ha superat un dèficit bestial, ha hagut una gestió increïble, devíem milions d'euros i ara no arriba al milió d'euros del que se devia, que no ho ha generat compromís, sinó que això ve de l'època anterior de, de l'època del PP, i, i sense, i, sense, que això hagi repercutit en absolut en, en els impostos dels ciutadans. Després, jo crec que la nostra aposta pel valencianisme, la defensa de la llengua, això no pot, és, va des de l'ADN. Doncs, ja no és la llengua, sinó és la sensació, l'estima pel país, per la llengua, pels costums, per la tradició, per la nostra identitat. Si sí, necessitem un partit que ens identifiqui, igual que n'hi ha un partit que sabem que identifica els bascos, els catalans, o els gallecs, els andalusos, el partit que identifica els valencians, pensem que això ha sigut compromís. I després també unes polítiques progressistes, polítiques que afecten, sobretot, molt important, de cara a, el, a la política mediambiental. Som un partit molt, eh, o sigui, no, no és ni molt ni poc, som un partit ecologista, som un partit feminista, som un partit progressista, un, pa, un partit que estem molt per la diversitat de gènere, d'estimar i de ser i, i pense que i de atendre molt a les persones siguen d'on siguen i vinguin d'on vinguin perquè la interculturalitat és una cosa que hem acollit sempre amb les persones oberts uh -huh. Contes Comptes també perquè hi hagué una taula rodona uh -huh. en cas, el dia 25 d'abril va crear bastant d'expectació sí. També va estar ahir moderant Sí, bueno, eh, he com a, com moderador i va estar molt bonic perquè tinguin també actuacions musicals de la, de la colla ja Mai Toca On clar, eh, gent que te canta el Tio Canya o que te toca eh, o la Moixaranga, vull dir, clar, són himnes que, que ens identifiquen i tinguin dos parts, una taula redona en la qual eh, van, van intervindre diferents eh, regidors de diferents etapes, estava Antoni Toni Morillo, eh, i Lluís Andrés, que diguem, seria un poc de l'època inicial o de l'època oposició, posteriorment en el govern de coalició, que ja estava allà, va intervindre el meu germà, Carles Aranda, i després de l'època actual, per qüestions personals, Diego Gómez no, no, no estava, i Tomàs Pérez, que va ser també regidor, tampoc estava en els dos, i va participar Xavier Pérez, el actual regidor de Patrimoni i la meva companya, quan estàvem, que era Letícia Piquer, que era regidora de de, de joventut i, i, i després va estar també eh, al fons. Cada un va contar algunes anècdotes de, de la seva etapa, de com se viu la política d'estar en el poder a estar fora, de, de, de lo que implica la responsabilitat i bueno, posteriorment vam passar una projecció d'un audiovisual que tinguem ahí pues, com a 300 fotos que vam recuperar d'arxius i, i, el lliurament de, del guardó i la veritat, jo bueno, estava en... estem, estem, molt content, estem molt contents perquè eh, tot l'auditori de la Casa de la Cultura ha estat plena, eh, molta gent que feia que no veien, i la gent s'identificava, ens arropava, i sobretot és que ens animen a, continuar, a que continuem amb, amb, amb la mateixa línia de, de, de treball i penso que eh, la major satisfacció és personalment haver ajudat a recuperar aquesta memòria històrica d'aquests 40 anys i a sentir el carinyo i l'afecte de, de, de molta gent de, de votants i si que, és que no són votants perquè jo crec que a lo millor, la, una de les coses que més identifica la gent de compromís és que eh, són gent que vas pel carrer i et diuen I tu encara estàs ahí? O jo me'n recordo que tu m'ajudar eh? jo, jo, de veure, jo tinc relacions amb, amb molta gent i, eh, i, i crec que aquesta naturalitat és, és molt sana i crec que eh, la gent del Sira respon a les polítiques que, que estem fent des de, des de l'Ajuntament que ens identifiquen molt eh, tenint en compte que la situació que tenim al govern de la Generalitat no és la que més ens en absolut. Ah, quina és la situació actual, per exemple, de compromís amb els socis de govern, amb el Partit Socialista i amb UFIN? Bé, bueno, jo t'ho diria que és una situació delicada. Eh? Tots els pactes sempre són un poc delicats perquè eh, quan hi ha un pacte eh, sempre cada un... Eh, però l'important, eh, jo crec que sempre dic que és el què. El què, el què. El què és el uh -huh. que es vol. Perquè si tenim clar què volem, Podem arribar a un acord. Si tu i jo volem pintar, pintarem. Si pel color no ens aclarim, podem discutir-ho, però podem anar a negociar i al final. Però l'important és que volem pintar, anem a pintar. Ja, ja. Aleshores, eh, que tu vulguis pintar eh, sempre passa. Entonces, ocorre que amb el Partit Socialista portem molt de temps perquè eh, la política ens ha portat això. Estem vivint en una època que tu saps que el tema de la majoria és absoluta ja s'ha acabat i crec, sí. que és, crec que és saludable, saludable i espero que continuem les, les, polítiques de pacte, sobretot a, a, nivell de polítiques progressistes i amb el seu portem una relació cordial que sempre la, la manté. i en guany eh, s'ha incorporat un altre equip que és UCIN que en la qual eh, ahir les relacions són una miqueta més delicades perquè, clar, ells se definen com a que no tenen ideologia i jo personalment crec que això no existeix. Totes les persones eh, tenim una, una opinió i a l'hora de, de, de triar el menú triem carn o pell, sempre n'hi ha. I, I hi ha algunes coses que coincidim. Jo, la veritat, la tenia en el plenari i va, em va alegrar moltíssim quan el senyor Montalbà que firmava una, una moció a favor de, de, del valencià, a favor de les trobades d'escoles en valencià i la seva aposta pel, pel valencianisme, jo m'alegre moltíssim que, que, que aquest partit en aquest sentit ens eh, mos una mà i n'hi bueno, um, ha una de cal i una d'arena, però bueno, jo crec que te comentava, l'important és el que i jo confia que en aquests quatre anys el que eh, unisca i que les, les xicotetes diferències sobretot que se traten entrellat, que se traten uh traten -huh. en calma, que no n'hi ha aquesta crispació que n'hi ha ambiental, que la gent confie en els polítics perquè realment és que jo crec que els meus companys el nostre interès és ser altruista, vull dir, treballem per al CIRA, pel bé de la ciutat i que el que venim és a sumar, a sumar, a, a, a fer propostes, no Així a, a insultar, ni a agredir, ni, ni etcètera. Bueno, t'he preguntat per els socis, en aquest cas, del govern del Consistori del SIDA, però també he de preguntar-te sobre, precisament, els partits d'oposició, és a dir, en aquest cas, Partit Popular, la relació, Vox, evidentment, i Ciudadanos. En aquest cas, ahir va sonar diverses vegades el nom de l'Ena Bastidas, tinc que dir-ho, va nomenar Joan Valdoví, efectivament, encara està ahí i hi ha un tipus de relació no, no eh, Rafa, clara entre... Sí. No, Rafa, jo te, jo que va passar que... ahí per que perdurara encara, no? Donava, jo sensació que... que hi havia certa sí, mira, Jo, jo me considero una persona de, demòcrata. Per a mi el tema de la llibertat d'expressió és un, un dret indiscutible. Poden di, bon discrepar, però no me digues a mi, ni, ni jo te vaig a dir del, ni el que has de dir ni el que has de pensar. Ja mm -hmm. o sea, està, és la teva opinió. Aleshores, clar, Eh, jo vull que, com abast, et he fet uns, uns comentaris també durant l'època de, de Paco Blasco, sí. que bueno, era una forma de fer, que, que no, jo no vaig a, a qüestionar, que crec que Blasco va fer una feina increïble, sobretot en l'època de la transició, la reforma del CIE després de la Pantanada. Bueno, així, tots, jo crec que tots els alcaldes han fet coses molt positives i coses algunes no tan... No tan, no tan positives. Clar, en l'època del Partit Popular era una època molt dura, en una època molt dura, ahir Compromís estava el meu germà durant deu anys a soles i ahir va patir molt, eh, eh, un ambient molt tens de discrepància amb el Partit Popular, que tenia una majoria absoluta i hi havia molts plans urbanístics i d'inversió en, en la qual, doncs, que nosaltres discrepàvem. I i sí que n'hi ha un, hi ha una, hi ha varias, un, un poc de, de malestar en aquest sentit perquè per nosaltres pensem que eh, el Partit Popular se va encarnixar moltíssim amb el cas de la nostra companya eh, Mònica, Mònica Oltra. Mònica Oltra va, mentre ja estem tot, seguint tot el, el tema dels assetjaments que està Pedro Sánchez, o els que han seguit polítics, artistes, personal, etc. I, I, clar, realment així eh, se va una cosa que no poden fer mai és, sentenciar a una persona sense que hagi estat acusada. I precisament el, el Partit Popular pues, eh, ha sigut una persona que a, a, a Mònica sempre l'han agredit d'una forma molt cruel. I així en el Cire, la veritat també. Jo, en la, en, en, com, a, com a regidor, jo vaig veure moments molt cruels en els quals Vox va demanar que aquesta senyora era una delinqüente, una impresentable, que va demanar que la declarem persona no grata, que si li fem les recites, etcètera. Però bé, bueno, eh, eh, això és un... El, el, el dret a la presumpció d'innocència bueno, me pareix que això no toca nosaltres ah. en, cap, en cap moment en tota la, la problemàtica que està havent de judici de Fabra, de Camps o de Saplana no estem insultant ni estem, agredint, estem esperant a veure què passa i la justícia ja... Llavors, i... per això dic que sí que és de veres que que, que va ser un, un xoc de trons, tu dius blanc, jo dic negre. Entonces, clar, la dreta té que fer el, seu, el, seu, el seu paper crític respecte a la política d'esquerres. Però bueno, jo també t'he dit que realment el Partit Popular de Nacional Sira, quan jo està en ell, i ara jo crec que hi ha un ambient de certa cordialitat i se, i respete, hi ha moltes discrepanes, però realment no hi ha, no hi ha un ambient de crispació, que jo crec que això és molt important. Possiblement en, en Vox sí, perquè crec que tant... De fet, recordeu que recentment se li van demanar que demanés disculpes per un comportament tenia de en falles. Uh -huh. Jo, personalment, ja amb la a sempre recordaré que el primer acte que fèrem eh, a motiu dels de incínies d'or de la ciutat d'Alzira que feia la processó cívica, el senyor Ricardo Velda va dir que él, debajo d'aquest de trapo no s'hi va poner mai, i que esto era un teatrillo quan vam parlar de la processó cívica, clar. Jo, la veritat, jo, ni jo, ni ningú, una persona de... de fi, però, un respecte de que la bandera del Sira no és ningú trapo que està documentada i que està assumida per la ciutat. I me molesta que diguin teatrillo i que utilitzen el teatre com a, com a insult, encara me pareix més, igual que anomenava la tia Pallassos les convidats que portava a, a l'Ajuntament. I, i, I pense que aquesta actitud d'hostilitat, de i després, quan eh, fa dos anys y si a la foto portante la bandera de, de, de Alcide en la procesión Cívica, yo le iba a decir, bueno, mire, usted ahora parlaba del DRAP y ahora está portando por la bandera de Hombre, es que las cosas cambian y yo digo, pues primero hay que informarse. Pero yo decir: bueno, de todas maneras, eh, en fin, no va a echar más protagonismo a, este, a esta opción política porque está totalmente en los antipoderes de, lo de lo que plantea la de, de compromiso. I ja per finalitzar, evidentment has participat, ha sigut l'artífix d'aquesta retrospectiva de 40 anys, 40 anys, eh? És, és, molt, és, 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 és molt, és molt. És eh? la última pregunta ja de l'entrevista. Parlar de, de passat, en parla de present, parlen de futur. Tenim ahir ja les eleccions europees estan allà al costat, ja, sí, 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 sí. hem comentat alguna vegada ja, on estan els preparatius, els maquinaris dels partits, ja estan en marxa. Tenim sí. Vicent Marsà, no? Exactament. Teniu a Vicent Marsà com a cap sí. de llista dels europeus. Sí, a les sí, realment sí. el eh, el diumenge ja bueno, ja teníem fins a les 12 per a votar i, bueno, jo crec que... Com estan les expectatives? Jo crec que som optimistes, eh? Jo crec que anar al número 3 en les llistes per als europeus crec que eh, que és molt bona opció i, bueno, i i jo crec que Vicent Marsà és una persona que pot en això i més, perquè ell quan està com a conseller ha fet una política també molt valenta des de molts de, punts de, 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 de vista i crec que avui dia també en les Corts Valenciares és una persona que, que, que ho té molt clar qui és i, i quins són els nostres interessos i crec que pot defensar molt bé els interessos dels valencians des de Brussel·les.